Tindríem nosaltres el màxim responsable del que és la política festiva i escena urbana, regidor d'aquestes delegacions de l'Ajuntament de Gandia, José Manuel Prieto. Molt bona vesprada, José Manuel. Què tal? Bona vesprada. Demà ja n'hi ha alguna coseta perquè fa la relació de la Fira i Festes de Gandia, entrarem, després ho explicarem, però suposa que ja tot preparat per a aquests 4 dies grans de la Fira i Festes de Gandia i suposa que ja tot més que lligat, no? Sí, demà ja és el dissabte d'abans i això vol dir que el carrer ja té renou. Els estudiants de les bandes que han sigut elegits per sorteig, que sabeu que es va celebrar fa uns dies, ja estrenen aquest assaig oficial i aprofitem per a anunciar i repartir la programació demà, un element molt buscat perquè hi estan totes les referències del que és imprescindible en la programació de Fira i Festes, i també tenim l'estrena d'aquest recinte firal que sabeu que sol estar fins al pont del 12 d'octubre, ja anticipant el que ens ve la setmana que ve, que són els dies de les nostres festes majors. Sabem que hi ha molta gana de festa. L'acte inaugural, estem parlant, jo he introduït en el programa que se seguís aquest model d'èxit, perquè si dona bon resultat, per a què canviar-ho, però n'hi ha novetats, perquè cal seguir les noves tendències, els nous estils. La Fira i Festes es demostra que es pot enriquir encara més, no? Sí, no volem canviar-la i en això els departaments que estem implicats pensem que s'ha encertat, el model és encertat, prova és que ha governat qui ha governat i s'ha mantès el model de Fira i Festes. Vol dir que alguna cosa funciona quan som capaços de combinar les nostres festes majors en un escenari, en una escena urbana on el nostre ciutadà és el protagonista, perquè la Fira està pensada per a tots els públics, amb tots els formats i bàsicament en el 90% dels espectacles d'una manera gratuïta, i això vol dir que implica als ciutadans de Gandia en el comboi que suposa eixir al saló de la ciutat i fer festa. El que sí que fem és una evolució del model, no un canvi però sí una evolució, perquè hi ha nous formats, hi ha nous estils, hi ha noves maneres de consumir l'oci i sobretot també de viure l'oci i l'espai públic. Per això el tardeo, que sabeu que és un element que incorporem en la programació de la Fira i Festes. Què fem quan s'acaba el dinar dels nostres amics dels dies de Fira i volem alguna programació que fins ara no teníem? Ahí està la plaça Tirant per a cobrir aquesta necessitat, que és un forma d'oci que fa uns anys no existia i que avui està pràcticament arrelat en els costums dels nostres ciutadans. D'aquesta manera, des de ben matí fins a la matinada, tenim programació en el carrer de la Fira i Festes, aprofitant que està concentrada en el cap de setmana fins al dia del patró de Sant Francesc de Borja. I també l'evolució cap a actes que són consolidats de la programació, ahí està l'acte inaugural, però que necessiten d'un enriquiment que faci que aquest acte inaugural potencie la manera d'anunciar la Fira i Festes. Vostè ha anomenat el tardeo, tinc per així totes les xulles, i n'hi ha un altre element perquè fa és una iniciativa Infusió, que també és una aportació novedosa a aquesta oferta de la Fira i Festes de Gandia. Efectivament, música en valencià, música en la nostra llengua. Pensem que aquest format tenia un espai claríssim que volíem associar amb aquest espai màgic que és la plaça de les Escoles Pies, un entorn pràcticament inigualable els dies de festa quan engalanem la ciutat, i ahí estarà el cicle Infusió Valenciana, Jonathan Penalba, música de cant d'estil, tot fet en valencià i fonamentalment per cantautors i estils musicals d'ací, de la nostra terra, perquè hi ha elements identitaris i patrimonials que pensem que passi el que passi en la programació de la Fira i Festes arrelen el millor de les nostres tradicions i per això han d'estar cada any que programem Fira i Festes dins de la programació. I ja que parla vostè de música, per música no serà, per estils musicals no serà, en diferents escenaris, perquè aquesta varietat d'estils musicals també és un tret identificatiu de la Fira i Festes de Gandia, i així tenim diversos escenaris. Està el Parc de la Festa, Elies Maria Enríquez, Casa de la Marquesa, el Jardí dels Tributs, és a dir, música per a tots els gustos. Sí, ahí hem comptat en la col·laboració inestimable de Nahuel, que a banda també ve del món de la producció musical, és regidor de Cultura, el Departament de Cultura ens nodreix dels espais i dels contenidors culturals que estos dies presenten una programació que jo recomano moltíssim. En el Jardí dels Tributs tindrem espectacles singulars. No hi ha ningú que versione millor a Amy Winehouse que aquest espectacle que programem en el Jardí dels Tributs dedicat a ella. També tenim el Teatre Serrano amb alguns espectacles que recomane, per exemple Queen, la música de Queen, o anant-nos-en a un estil molt variat i molt distint a Queen també Lina Morgan, serà protagonista d'una d'aquestes nits del Teatre Serrano, i després els espais de la música generalista que combinen estils, perquè són capaços de dur des de Capa de Plàstic, que és música d'ací, d'un cantautor de la nostra comarca, fins a Miss Cafeïna, que és un dels referents de l'indi
o per què no, Camela i Taburete, en aquesta xira d'aniversari de Camela, sempre tenint en compte que l'Ajuntament de Gandia no pot arribar a la programació de tot allò i ha de valer-se d'una fórmula que funciona, que és la fórmula de la col·laboració público-privada. Saben també dues coses, que hi ha gent que vol anar a aquests espectacles que tenen una entrada que fixa en un preu l'empresa que ens ajuda en la col·laboració público-privada, però que també com a Ajuntament hem de ser capaços d'organitzar espectacles que siguin gratuïts i per això garantim que totes les nits en el Parc de la Festa tenim festa assegurada, diversió assegurada i a més gratuïta. També veiem que són escenaris tradicionals, també l'Elies Maria Enríquez, qui no ha estat en algun concert durant tots aquests anys en el Maria Enríquez, són escenaris que la veritat és que dona gust, no? Comptar amb escenaris ja tradicionals i que són un emblema de la Fira i Festes de Gandia, i són escenaris completament diferents, com pugui ser el pati d'un institut o fins i tot aquest espai del Parc de la Festa en el recinte firal. Són completament diferents els espais, això enriqueix. Sí, fem d'un hàndicap virtut, que és que a Gandia no tenim un gran recinte i això haurem de posar-nos les piles en poder-lo disposar. No hi ha un gran recinte d'esdeveniments grans, de festivals, d'espectacles. Hi ha altres ciutats i nosaltres haurem de fer una reflexió en conjunt i que siga consensuada, que sí que tenen aquests espais, però mentre no els tinguem fem valdre els elements que ja tenim i de què ja disposem. El pati del Maria Enríquez, que és molt tradicional, hi ha hagut tots els concerts de la nostra adolescència i infància els hem associat al pati del Maria Enríquez, però també des de fa uns anys, des de la recuperació d'aquest model de fira de carrer, l'espai del Parc de la Festa, que és un parc envejable per poder fer espectacles fins a la matinada, més apartat del casc urbà, que sabeu que tots els interessos i els drets han de ser conciliats, especialment quan tenim ganes de fer festa, i ahir jo crec que hem encertat en la fórmula perquè som capaços de combinar espectacles gratuïts i de pagament i formats dels menys generalistes als més generalistes o de consum. Jo crec que n'hi ha gent que treballa durant la Fira i Festes de Gandia, però jo crec que tots són conscients del que suposa 4 dies de Fira i Festes i sobretot una festa que es fa al carrer. I parlant del carrer, també tenim aquests escenaris tradicionals que passen per els diferents mercats, des del renaixentista al valencià, al soc àrab, és a dir, espais també que tenen la seva ubicació, que la gent ja identifica després de molts anys i que també aporta una vessant diferent a la Fira i Festes de Gandia. Sí, incorporem de nou aquest mercat tradicional, el soc àrab, mantenen els espais, com tu dius, són fàcilment identificables. Quan un ciutadà qualsevol vol gaudir de la Fira i Festes sap que té el Passeig de les Arts i que a partir del Passeig de les Arts té espais que ja estan associats a un producte distint i jo crec que en aquest cas també tradicional i patrimonial, perquè el mercat medieval incorpora part de l'essència del que va ser una ciutat. Imaginem-nos Gandia en l'època dels ducs, en l'època del renaixentisme, en l'època clàssica, en l'època medieval. Totes aquestes sensacions, especialment honorant a la família Borja en la nostra Fira i Festes, poden tindre un espai concret del carrer que se transforma, perquè l'anarquia més ordenada és la que fem els valencians quan fem festa i en això som experts en transformar les ciutats, però transformar-les per a bé, perquè incorporem elements identitaris en forma d'espais, de sensacions, com són aquest soc àrab o aquest mercat tradicional i que tornem a repetir en esta Fira i Festes. Aquests mercats, alguns d'ells estan, diguem, com que és la porta per accedir al recinte de les atraccions firals, al Parc Ausiàs Marc, que demà mateix s'obri, diguem, oficialment aquestes atraccions en el col·lectiu dels firers, que també, la veritat, tenen molt de treball, però és tot un conjunt, no?, que és això, la festa al carrer. Efectivament, el recinte firal, què seria de la fira si no hi ha recinte firal? Hem encertat fa anys en la ubicació. Gandia té un recinte, i ahir sí disposem d'un recinte firal molt idoni que preparem i al llarg de l'any està ja preparat i disposat per a la instal·lació de les atraccions. Sabeu que sempre hi ha 2 dies amb preu reduït, amb preu més assequible per a que tot el món pugui gaudir de la festa i no hi hagi impediments i sens dubte que no siguin econòmics si els hi ha per a poder gaudir d'aquestes atraccions de la fira i se mantindran, com sol ser habitual, fins al pont del 12 d'octubre, de manera que tenim pràcticament des de demà, com tu dius, fins a unes 3 setmanes de durada aquest recinte firal per al gaudi de tots els ciutadans de Gandia, però també com a pol d'atracció, perquè venen de totes les comarques centrals, de la comarca de la Safor, dels pobles del voltant, tots són benvinguts en aquest recinte de la fira i sens dubte el que ha d'haver és una invitació apassionada com a govern de la ciutat a que vinguin a la ciutat de Gandia i el puguen gaudir, i enguany a més amb algunes novetats, perquè volem
que les festes de la ciutat, que efectivament són combois, són una algarada molt ben preparada i de la que tots tenim moltes ganes, però volem que siguin també una projecció del millor dels nostres valors, dels valors que ens entronquen amb l'orgull de pertinença a una ciutat. I jo crec que un d'aquests valors, sense cap discussió, és la inclusió. Per això volem també que el recinte firal pugui fer valdre la inclusió com a element d'atracció. Recordem que ahir estarà el Punt Violeta també durant totes aquestes festes en els espais de major massificació de gent. Parlant de les atraccions firals, hi ha una iniciativa que és curiosa, que és novedosa, com és el Dia Sense Soroll. Efectivament, quan parlava d'inclusió, evidentment, la inclusió de tots els col·lectius socials, mantenim aquest dia reservat als col·lectius socials, on l'entrada a la fira se'ls fa una estada més agradable i és un dia on disfruten apassionadament del recinte de la fira, però volíem anar un poc més enllà, perquè tampoc el soroll fora un impediment, com ara ho és alguns dies, per a persones amb trastorn de l'espectre autista, per exemple. I jo crec que, agafant una iniciativa que ja ve d'altres localitats, s'ha fet en la Fira de Sevilla, s'ha fet en Fires de Castella-La Manxa, vam agafar la idea i la vam proposar als col·lectius i també al gremi de firers d'un dia sense soroll. No és un dia complet, és un espai en el matí o la vesprada on hi ha una absència de soroll ambient, de música en alts decibelis, i ho fem per a no causar molèsties a xiquets o joves amb trastorn de l'espectre autista, precisament amb aquest principi, que tot el món pugui gaudir de la festa i que la inclusió forme part d'aquests valors que com a festes projectem per a que alhora que celebració també siguin un espill del millor del que som. Anem a recordar, tot això arranca oficialment el dia 27, el pròxim dia 27, d'ací no res una setmana, ja ho tenim el pròxim divendres. Ahir hi ha un acte inaugural, que és a les 8:30, està previst, no? Sí, l'acte inaugural és a les 8:30 en la plaça Major, tindrà dos passes, una a les 8:30 i una a les 11, però és en el primer on combinem dos espectacles. On Fire, que és un espectacle d'una companyia belga que feia moltes edicions que volien portar a la fira, enguany ho aconseguim. Sabeu que l'espectacle inaugural té una dimensió major en format i també en volum, i és el que aprofitem per a incorporar a la plaça Major, que també adequem i transformem per a aquesta posada de gala de la fira, que és la inauguració, però volíem anar, per aquesta evolució de model que comentàvem abans, cap a un acte que incorporara també part del millor del nostre element patrimonial més identitari, que jo crec que quan fem festa als valencians la solem fer amb foc. I a banda de que On Fire és un espectacle relacionat amb foc, hi haurà per primera vegada un espectacle de foc de proximitat, sense cap perill per a l'espectador, amb Ricardo Cavaller, pirotècnia Ricassa, que ja està especialitzada en dur aquest tipus d'espectacles a moltes ciutats d'arreu de l'Estat, que transcendeix fronteres, i aquest foc de proximitat significarà que hi serà foc de la façana de l'Ajuntament i de dos tirades de grua en un format piromusical, i jo recomano moltíssim als ciutadans de Gandia que s'acosten a aquest acte inaugural, que volem potenciar cada vegada més en aquestes edicions de fira. Espectacle majúscules per a les 8:30 d'aquest divendres, dia 27, el pròxim divendres, que arrenca tot de manera oficial, però, clar, estem parlant de la Fira de Festes de Gandia, hem de fer referència al personatge emblema de la Fira de Festes, com és el Tio de la Porra i les seues diferents bandes, que la veritat també és una manera també perfecta d'afavorir la participació ciutadana en les diferents bandes per a aquest tret oficial de la Fira de Festes de Gandia, que per cert, demà hi ha crec que un assaig, demà dissabte dia 21, un assaig, no?, sobre el Tio de la Porra. Sí, demà les bandes d'estudiants assaggen d'una manera més formal i aprofitem el comboi per a anunciar el programa demà, que és un element que els ciutadans s'identifiquen i busquen per a saber exactament la programació de la Fira i Festes. Serà demà a migdia en la plaça Major, recorreran alguns carrers del centre i aprofitarem un assaig més informal, però també un poc més formal dels assajos que ja estan fent estos dies per a anunciar la Fira i Festes, sabent que és l'últim dissabte abans de la nova edició de la Fira. I efectivament el Tio de la Porra és bé d'interès cultural i ho és perquè, a banda d'un element patrimonial, arrelat a la nostra infància. Qui no recorda aquestes sensacions que revivim d'una manera màgica el primer dia de la Fira, quan ens treien d'escola els tios de la Porra, aquests estudiants elegits per sorteig, per cert, un sorteig molt codiciat perquè es presenta molta més gent que places tenim, però des de fa uns anys també reservat a una banda sènior on també els més majors, que no són estrictament estudiants de batxillerat o de la universitat, poden ser tios de la Porra, que jo crec que és un dels honors majors d'un ciutadà de Gandia, ser autoritat i tindre l'autoritat de poder traure als xiquets de la Fira i Festes amb el que té de simbòlic i com deia jo, de màgic també. I des de fa molts anys, amb la implicació de col·lectius socials, estan les Falles, la Setmana Santa, tots els col·lectius de la ciutat participen també d'aquest Tio de la Porra.
Del 27 al 30 de setembre són les dates oficials d'esta Fira i Festes de Gandia. Nosaltres estarem, el grup Telesafor, estarem allà en directe, com són tots els mitjans de comunicació, fent tota la programació en directe en el grup Ràdio Gandia, des del passeig, que també això dona un al·licient també de comboi, de festa, i retransmetre l'ambient des de peu de carrer, que millor impossible. Jo us agraeix moltíssim aquesta tasca que feu, perquè quan més festa és, més treballeu, i treballeu per a contar la fira al que no la pot viure en directe, però també per oferir un servei públic, que és el servei de narrar les nostres festes, a més en un entorn que identifiques molt fàcilment, perquè saps que abans del recinte firal està aquest so dels mitjans de comunicació retransmetent en directe el que passa. És impagable l'esforç i nosaltres l'agraïm moltíssim, perquè ajuda també a qui no se pot valdre o a qui no pot viure la fira per circumstàncies diverses a poder-la veure des de la televisió o des de la ràdio d'una manera molt fàcil. Entre tots, el que solen dir, entre totes i tots fem la festa, que és el que interessa. Per anar ja tancant, José Manuel Prieto, com a representant polític, clar, tindrà les seues obligacions durant la Fira i Festes de Gandia. Hi ha un protocol que seguir, hi ha moltes visites, però clar, uno després es lleva la jaqueta, es lleva la corbata i suposa que té temps per anar a la fira, no com a regidor, sinó com a ciutadà de Gandia. Suposa que n'hi ha moments per aprofitar, i en aquests moments, si va a la fira, a què puja? Bueno, és que tinc un poc de vertigen. Les atraccions me costen i intento pujar a les atraccions que no donen massa voltes per a no marejar-me massa. M'agrada molt el saltamontes, una de les clàssiques per a mi és el saltamontes, i si no comprar creies, gofres o xurros, que és una altra de les coses, un dels pecats que me puc permetre els dies de festa. Però jo recomano moltíssim deixar-me perdre pels carrers, saber seleccionar obres de teatre. Hi haurà un espectacle, i també vull dir-ho, un espectacle d'espectacles, uns zancos que faran teatre, però a l'hora de teatre informaran. Recuperem un format que hi havia en altres edicions de la fira, perquè hi ha tal concentració d'espectacles que moltes vegades hi ha dispersió i volem evitar-la, informant en directe a peu de carrer dels propers espectacles i de la programació de la fira, per a que ningú es perda certs teatres de qualitat que estan referenciats en un punt concret, o bé del Passeig de les Arts, o bé en el Circo del Gran Fele, que estarà en la plaça del Prado. Jo me pedré per allí, per algun dels carrers i algun dels espectacles que se recomanen, però també llevaré hores a la son, perquè vull veure cada concert i cada espai del Parc de la Festa, i ja dormirem quan passi la Fira i Festes. Falten hores per a tot, no? Falten hores sempre, així que hi ha que furtar-li les a la son, si no és impossible. Perfecte. El que diuen sempre, quan arriba la Fira i Festes, el millor és el que acaba de dir, que és eixir al carrer, caminar, perquè els espectacles van eixint al camí, però sempre està bé aquesta programació de butxaca que diem, que són perfectes, molt pràctiques, que es poden trobar així en l'Ajuntament, en els edificis públics, i per a tindre tot un poc referenciat els horaris, escenaris de tota l'oferta de la Fira i Festes de Gandia. Res més, a passar bona Fira i Festes i que vinguin tots a Gandia a disfrutar de la Fira i Festes del 27 al 30 de setembre, però abans ja hi ha ambientillo en les atraccions firals, i després encara quedaran unes 2 setmanes fins al 14 d'octubre, no? Aguanten... Sí, fins al 12 d'octubre, però la fira són 3 ingredients. El primer, el treballar-la, s'ha treballat. El segon, tampoc el dubte, és indubtable que els ciutadans tinguin ganes de disfrutar-la, i el tercer ja no depèn de nosaltres, és el secret de l'èxit de la programació, que no ploga. Això és el desig. Segur que és així. Molt bé, José Manuel Prieto, com a regidor de Política Festiva i Escena Urbana, moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts per a que la gent entre en gana d'anar a la Fira i Festes de Gandia i a disfrutar. Gràcies. Gràcies a vosaltres i que passeu també molt bona fira.